Moltes gràcies en nom de la Pepi, del Gregori, de la Eva, del David, de l'Enriqueta, del José Antonio, del Josep Maria, del Josep, de la Núria, de la Laura, del Jordi, del Matías i d'allò pel gran suport que ens heu donat i la força que ens heu donat per tirar endavant aquesta organització. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a tot el conjunt, el gran equip que jo crec que hem fet entre totes i tots, com us vaig dir ahir presentant la candidatura, quan ens deien feu el vostre equip, poseu a la gent que vosaltres creieu, nosaltres vam dir no, nosaltres vam voler fer l'equip de tothom. I aquí el tenim. I especialment vull agrair al Matías Carnero la seva implicació en aquest procés. Podia haver donat el suport perquè hi haguessin els vots necessaris perquè aquest secretariat pogués tirar endavant. Però no, ha decidit implicar-se i implicar-se a primera línia i conjuntament amb el secretari general que us parla. Per tant, moltes gràcies, Matías. Moltes gràcies també a la Laura i al Jordi per assumir el repte d'aquestes dues noves vicesecretaries generals que han de coordinar aquest gran equip perquè pugui ser l'equip que organitzi les lluites que hem de fer entre totes i tots. Lluites de sector a sector, de territori a territori, per canviar les relacions laborals d'aquest país i perquè aquí hi torni a haver un estat del benestar. Però també un secretariat que vol i que aposta clarament per la gran decisió que vam prendre en el Congrés de Madrid, ratificada en aquest Congrés. La gran reforma organitzativa que ens ha de portar a l'estructura de la UGT dels propers 15 o 20 anys, que torna a adaptar l'estructura a tres grans federacions de serveis públics, d'indústria, de serveis, però que sobretot aposta per la sectorialització. I el Secretariat Nacional de Catalunya aposta per la sectorialització de tota l'organització, amb els sectors com a grans peces claus, amb els territoris com a grans peces claus, per reconquerir tots aquells drets que ens han retallat i que ens han robat. Perquè el sindicalisme autèntic, el sindicalisme real, és el sindicalisme que es fa a les seccions sindicals, als comitès d'empresa i a tots els locals d'arreu de la UGT. Aquestes tres grans federacions les farem i malgrat el que puguin creure alguns i algunes les farem bé. I les farem amb el mateix consens, la mateixa unanimitat o majories àmplies i el mateix bon rotllo que hi ha hagut en aquest Congrés. I s'ha fet l'agraïment a les treballadores i treballadors de la casa pel que hem fet en aquest Congrés. I el ratifico, però vaig més enllà. Gràcies a totes les treballadores i treballadors de l'UGT per l'esforç que heu fet aquests anys. Anys que hem tingut que pactar perquè aquí no s'ha aplicat cap reforma laboral, aquí s'ha pactat totes les mesures que s'han fet amb el comitè d'empresa, un gran comitè d'empresa, moltes empreses volguessin tenir el mateix nivell del comitè d'empresa que tenim l'UGT, moltes empreses volguessin tenir les treballadores i treballadors que tenim, que a més de treballadores i treballadors són unes grans persones compromeses en el projecte de la UGT. Moltes gràcies a totes i a tots, i a les que no esteu aquí, feu-li arribar. Moltes empreses i l'administració pública haurien de fer el mateix. Nosaltres no estem bé econòmicament,
Però, quan hem deixat d'estar tan malament com estàvem fa un parell d'anys, la primera decisió que hem fet és aixecar a l'ERO els treballadors i treballadores de la casa i totes les mesures. Moltes empreses haurien ja d'aixecar els ERO's i les administracions aixecar les retallades. Perquè si diuen que ja no anem tan malament, el primer que s'ha de fer és treure les mesures laborals. Muchas gracias, compañeros y compañeras, que venís de las federaciones y del resto del Estado, y al compañero Pepe Álvarez, por estar aquí. Tanto los que estuvisteis en la apertura del Congreso como en este. Sabéis que la UGT de Cataluña es vuestra casa. Como nuevo secretario general, os quiero decir que habéis visto en este Congreso buena parte de las resoluciones que hemos tomado. De respuesta sindical, de recuperación de derechos ante la crisis. Esta es la UGT de Cataluña auténtica, la que Pepe y mucha otra gente han construido hasta el día de hoy. La que sus debates son los debates sindicales, no otros debates. La que suma, la que suma pluralidades, la que suma orígenes, la que suma lenguas para construir una sociedad más justa. Y esta, por lo tanto, es vuestra casa. Os han intentado decir muchas veces, y ahora se está abriendo un debate tonto aquí en Cataluña, alrededor de la lengua. La lengua, para el UGT de Cataluña, la lengua catalana, es la mejor eina, herramienta, ¿ves? Traducción simultánea, que tenemos los trabajadores para tener igualdad de derechos para encontrar trabajo. La lengua catalana es una herramienta de progreso social. Aquí hablamos catalán, castellano y se van sumando lenguas. En la UGT de Cataluña hacemos toda la documentación y la web en catalán, pero no nos importa hablar catalán, castellano o lo que tengamos que hablar. Por lo tanto, aquellos que quieren dividir, nosotros les decimos que la auténtica fractura social en Cataluña no es de lengua, no es de política, es entre los ricos y los pobres. Y cada vez hay más ricos y más pobres. Y la enseñanza de Pepe, Diego y tanta otra gente, siempre, cuando algunos hace cerca de 20 años entramos en esta organización, nos enseñaron que las cosas se hacen construyendo y dialogando. La UGT de Cataluña ha sido siempre, con otras federaciones y con otros territorios, la que ha dado la gran estabilidad a la UGT confederal. Y así lo va a seguir haciendo. Lo va a seguir haciendo desde la enseñanza de construir, del respeto a nuestras políticas, a las políticas sindicales confederales. Sumando, sumando para ser mejores y más fuertes. Agradecer la intervención de Julio, pero yo también, porque estamos en congresos y en más congresos y tenemos que ir, como he dicho, sumando consensos y unanimidades y todos juntos tenemos que construir esta gran organización, estas tres grandes federaciones que tenemos que hacer. Estoy contento y orgulloso de que el compañero Cilleros hoy también nos acompañe aquí y que entre todos construyamos la gran UGT confederal. Muchas gracias por estar aquí. Un agraïment també a tota la gent que veniu
dels partits polítics, d'organitzacions socials, de sindicats. Gràcies també per venir aquí i per poder-nos acompanyar. Gràcies, consellera Bassa, per estar aquí. Ara que no ens escolta ningú, et vull dir una cosa de bon rotllo. Que tu ja saps. Tu saps que hi ha empresaris bons i empresaris dolents. Ho has vist i patit a Girona. Però també saps que hi ha molts empresaris pirates. Tenim molts empresaris pirates i alguns fins i tot especialistes en l'economia submergida. I el que et volem demanar és el teu compromís, perquè necessitem molta més inspecció de treball per lluitar contra aquests pirates. Estava mig avisada, no del tot. El conseller d'Indústria, que hem fet gran treball en el diàleg social, esperem que evidentment puguem fer de veritat un gran acord en política industrial, concretant sectors. Ja saps, n'hem parlat moltes vegades, no entrarem en detalls en les gestions de la política industrial de l'anterior govern, sou un nou govern i saps que farem coses i acords si modifiquem algunes coses. Volia dir-li alguna cosa també al president Puigdemont, que el que li he dit ja, jo diria que ja ho he llegit, ho has sentit per algun altre lloc, però li diré al vicepresident Oriol, però ho amplio a la resta de representants polítics que esteu aquí. Jo no sóc d'exemples mariners, encara que ara hagi fet una mica de joc així, no? Els que em coneixeu, jo sóc més de cuina, no? I de cuinar. I mireu, per fer un bon arròs caldós, l'arròs caldós d'en Ros, que el podeu trobar a la meva pàgina web, la gent que no cuina es pensa que l'important és l'arròs. Però no. L'important és fer un sofregit a foc lent, que tot es vagi integrant, que quan veus que les coses pot cremar el sofregit i poses una mica d'aigua, una mica de fumet perquè no es cremi, i queda un gran sofregit. I has de fer un gran fumet. I poses l'arròs i tot s'integra. Però per tant, a l'arròs hi ha la gent que es pensa que només en fer 18 minuts de cocció, fins i tot el 18 us sonarà d'algú, no, 18 minuts no, em sembla que us heu portat algun 18 més, no? Doncs no, no són els 18 minuts, són les hores i hores fent el sofregit perquè tot cohesioni. Jo crec que aquesta és la reflexió que hem de fer, perquè si no, no seria un arròs caldós, seria un arròs bullit. I si volem fer el gran arròs d'aquest país, l'hem de fer entre totes i tot, a poc i construint amb tothom. Ara fa 20 anys, aquest mes, jo tinc el dubte si és finals d'abril, principis de maig, em vaig reunir amb una persona que tenia 40 anys, que ens va obrir un món. Ens va obrir un món en què vam descobrir que hi havia vida molt més enllà del que un pensem ideològicament. D'aquells 20 anys ara, han passat moltes coses i hem construït una gran organització. Ens va ensenyar aquest món de compromís, de rebel·dia davant la injustícia, especialment la més silenciosa, la més dolorosa, el que pateix més, persones majors de 55 anys, com es deia, joves que han d'emigrar. Hem après a sumar per damunt de les diferències,
A treballar al costat teu és aprendre cada dia que hem de tindre la duresa del discurs insubornable, però que aquesta duresa ha de ser inseparable de la capacitat de negociar per aconseguir els objectius que ens plantegem. Hem après que la pluralitat no és la barreja del blanc i el negre i surt el gris, sinó que és l'art de Sant Martí de tots els colors, i que en tots els colors no perdem ni potència de discurs. Gràcies, Pepe, per tot el que ens has ensenyat, per aquests grans 26 anys i pel que seguirem construint junts. Però hi ha gent que mai surten a les fotos, ni a les capçaleres de les manifestacions, ni fan declaracions a la premsa. Aquelles persones que no marquen gols però que sempre fan arribar la pilota per marcar-lo. Aquelles que sempre agafen el telèfon. Aquelles que si el seu WhatsApp parlés. Aquelles que en els moments tensos posen serenor. Aquelles que saben que l'organització es construeix amb molts equilibris. Aquelles que sempre hi han estat i són. Gràcies, Diego. I gràcies a tots els Pepes i Diegos que heu fet possible tenir un sindicat tan potent com tenim, amb tanta força, per lluitar pels drets socials, per lluitar any a any, més a més, des del 1888 fins ara. I sobretot, un record, vam recordar alguna gent, el Pepe, que ja no hi són, un record sentit per aquelles persones que han participat en constituir aquest gran projecte de la UGT de Catalunya. I que, per desgràcia, l'absurd descans de la mort fa que avui no puguin ser aquí. A mi avui, aquí, m'hagués pogut agradar molt poder abraçar, entre molts altres, el company Àngel Jiménez, el company José Manuel Gómez o el company Paco Amorós. Ens diuen que l'atur disminueix. Ens diuen que el PIB puja. Ens diuen que els beneficis empresarials augmenten. Que hi ha més afiliació a la Seguretat Social. Que creixen les exportacions. Que creix el turisme. I és cert. Nosaltres, a diferència d'altres polítics, no neguem que algunes dades hi ha bones. Però no ens diuen, i que també és cert, que tothom coneix un jove que ha tingut que migrar de Catalunya perquè no troba feina a Catalunya. Que tothom coneix una persona que després de 30 o 40 anys de treballar la feina se l'expulsa i amb més de 50 o 55 anys està en risc també la seva pensió. Que parlar d'indústria, per desgràcia, és parlar de tancament d'empreses. Que parlar de turisme és parlar de precarietat laboral. Que parlar de serveis públics és parlar de retallades. Aquestes són les dues cares de la crisi que tenim en aquests moments. I negar una de les cares és negar la realitat. Aquesta cara que nosaltres denunciem, la de les desigualtats, s'ha de girar. Perquè un país que vulgui canviar les seves polítiques, que vulgui lluitar contra les desigualtats, ha de construir una altra societat. Un país que la seva joventut emigra és un país que no té garantida la prosperitat. Per això exigim un canvi de les polítiques. A Catalunya, a l'Estat i a Europa. Les polítiques d'austeritat han fracassat. No només perquè no han reduït el dèficit, sinó perquè l'han ampliat i han creat més desigualtats. Volem polítiques industrials, volem polítiques de creació d'ocupació, volem polítiques de lluita per la cohesió social i de lluita contra la pobresa, polítiques de benestar,
en sanitat, en educació. Volem renda garantida de ciutadania per tothom. I per aquestes polítiques no podem esperar. Els que pateixen la crisi no són ni les causes ni els projectes, són les persones. I les persones que pateixen no poden esperar. I Catalunya ens dirà que és culpa del govern espanyol. I el govern espanyol ens dirà que és culpa de la Comissió Europea, la Troika, la Merkel i qui faci falta. Però, com us deia, les persones no poden esperar. No podem esperar tampoc el govern de l'Estat que veritablement es constitueixi i es faci un govern per canviar aquestes polítiques. I des del món del treball, i aquí fins i tot crec que coincidirem amb la patronal, com a mínim a la part final, en la part després suposo que hi haurà algun dubte, quan una empresa té un problema seriós, econòmic, què fa? Concurs de creditors. Amb quin objectiu? Renegociar el deute bancari i invertir per produir més i millor, per vendre més. Doncs potser el que haurien de fer els governs català, espanyol i europeu és començar a renegociar el deute i invertir en polítiques públiques perquè ens en puguem sortir d'aquesta crisi. I ens pensàvem que el pitjor de la crisi ja havia passat, amb la destrucció d'ocupació dels anys 2009, 2010, 2011, que després la gent trobaria feina i de mica en mica aniria tornant a recuperar aquella feina, aquell treball, aquell salari. Però per desgràcia no. El pitjor de la crisi també està passant ara. S'està cronificant la pobresa, es pot ser treballador i al mateix temps ser treballador pobre. Per això, tossudament, demanem la derogació de totes les reformes laborals. No és cap pataleta sindical. La reforma laboral ha creat destrucció d'ocupació, ha creat pobresa laboral i explotació laboral. I, per tant, cal decididament anar a la seva derogació, perquè no pot ser que hi hagi gent treballadora pobra que no pugui arribar a final de mes, tot i treballar, que no sàpiga si un dia treballarà o l'endemà què li passarà, i amb salaris baixos, amb abús de contractació, no sortirem de la crisi. Per sortir de la crisi cal pujar els salaris i cal tindre un salari mínim interprofessional de 1.000 euros. La reforma laboral també ha permès, com us deia abans, l'explotació laboral legal. Sí, legal, però explotació laboral. Una persona pot estar cobrant un 30 o un 40% menys del salari que li pertocaria. Les empreses de serveis integrals estan fent explotació laboral legal. Una camarera de pis, amb les taules salarials, hauria de cobrar uns 1.100 euros bruts. En hotels, d'aquests que paguen a 1.000 euros la nit. Ens ho explicaven a l'informe de gestió. Doncs no està cobrant 1.100 euros. Està cobrant 500, 700 euros. Li estan robant un 30 o un 40% del seu salari. I mentre no deroguem la reforma laboral, primer, hem aprovat que s'equiparin les empreses de serveis integrals a les ETTs. A igual treball, igual salari. I que sàpiguen les empreses de serveis integrals i aquelles empreses que les contractin que ens tindran enfront.
Ja que parlem de precarietat, per desgràcia la precarietat no només és de l'àmbit privat. La contractació pública està generant precarietat laboral. Que hi hagin, en alguns casos, que no s'apliqui el conveni d'aplicació, sigui el d'empresa si té millors condicions o el conveni sectorial. Amb la Generalitat vam arribar a un acord perquè la contractació que fa directa es garantís. Però també demanem a la Generalitat que en tots aquells àmbits socials, de dependència i molts altres que subvenciona l'administració local o comarcal, els exigeixi que quan facin els seus concursos facin el mateix i apliquin que s'apliqui el conveni de referència sectorial. I demanem un gran acord a la Federació i l'Associació de Municipis per la contractació pública i per definir els criteris de remunicipalització de serveis. Perquè tampoc no pot ser que aprofitant una remunicipalització de serveis, tenim un problema a la ciutat veïna germana, que el fet de remunicipalitzar, la paraula aquesta llarga costa, ha provocat o pot provocar acomiadaments de persones. No pot ser. El treballador ha de ser subrogat cap a l'administració pública. I ja que parlem de sector públic, hem de recuperar les retallades laborals públiques que han patit les treballadores i treballadors del sector públic. Però no només de salari, cal recuperar els plans de formació en la sanitat, per exemple, però en d'altres sectors. Cal recuperar els fons de pensions, cal sobretot recuperar les taxes de reposició perquè tota aquella persona que jubili es torni a contractar una altra persona en el seu lloc. I ja que parlem de recuperació de retallades, hem de recuperar les retallades també que s'han produït aprofitant els expedients de regulació d'ocupació. Amb els articles 41 i amb tots els altres articles que el que fan és treure condicions de treball. Ara toca l'ofensiva sindical, i aquest és un dels grans objectius, de la recuperació de tots els drets laborals que hem perdut en aquesta crisi econòmica. Ara toca lluitar de manera forta perquè la negociació col·lectiva torni a agafar el pes de reactivació de l'economia. La negociació col·lectiva i la mobilització són les eines que tenim el sindicalisme per aconseguir millores laborals. Si hi ha una llei que ha portat més progrés, més benestar, més drets a la gent treballadora, aquests han estat els convenis col·lectius que des dels anys 70 cadascú de vosaltres heu anat negociant. El gran progrés ha vingut de tots els convenis que hem pactat patronal i sindicats, perquè si no estaríem encara en el salari mínim interprofessional. I per això el PP va voler situar l'ultraactivitat i treure el pes dels convenis col·lectius. Però els hi hem de dir que a Catalunya ho hem frenat. A Catalunya, gràcies a la mobilització de totes i tots vosaltres, conjuntament en comissions obreres, hem aconseguit que no hi hagi cap conveni en situació d'ultraactivitat a Catalunya. Ara cal que els convenis comencin a situar les millores salarials i laborals per tirar endavant. Però no només els molesta la negociació col·lectiva, els molesten les mobilitzacions. Per això la llei Mordaza, un exemple clar de repressió democràtica. Però no en tenen prou amb la llei Mordaza. Volen portar a la presó homes i dones plens de raó. No volem presos sindicals. Volem la derogació del Codi Penal respecte al dret de vaga. La vaga no és delicte. La vaga és sinònim de més drets. La vaga és equiparable al dret a vot. Us imagineu que us deixéssim votar mitges? Que només poguéssim votar uns partits i uns altres no, perquè els altres potser canviarien les polítiques i els governs? Doncs això és el mateix. Modificar i reprimir el dret a vaga és reprimir també el dret a vot,
és tindre una societat molt menys democràtica. Però sembla que aquests polítics tenen una neura no només amb l'article 315, sinó amb el número 3, amb el número 1 i amb el número 5. Perquè hem de derogar un altre article. A l'article 135 de la Constitució espanyola, que ens obliga a retallar i a l'austeritat. També s'ha de retallar, derogar a l'article 135 perquè hi pugui haver justícia social en lloc d'austeritat. I hem de fer un sindicalisme més clar, que la gent treballadora ens entengui. No hem de parlar pel tertulià, ni per la política, ni pel gran empresari. Hem de parlar per nosaltres mateixos, i nosaltres mateixos som la gent treballadora. I hem de parlar amb el nostre llenguatge i amb la nostra claretat. No hem de buscar les paraules més llargues possibles per semblar que som més cultes, sinó que hem de situar les paraules que en cada moment ens facin entendre millor el que diem. Som un sindicalisme autocrític i és de savi rectificar. Defensem el conjunt de la classe treballadora quan signem el conveni col·lectiu, quan lluitem contra les empreses de serveis integrals. Però la gent no té la percepció que ho fem. Ens diuen que només defensem l'afiliat, que només defensem la gent dels treballadors públics, de les grans empreses. I no és cert. Però si la gent té la percepció que pot ser així, vol dir que hem de canviar, que a part de fer la feina ben feta, l'hem de fer més clara i segurament l'hem de fer millor. Hem de fer un sindicalisme de contrapoder. Nosaltres, si anem al diàleg social, és per canviar les polítiques, no per fer-nos fotos. Les fotos sabem que ens perjudiquen i moltes vegades l'hem fet per la importància de l'acord, perquè valorem més l'acord que la foto. Però també és cert que en els anys de crisi se'ns ha exclòs del diàleg social. Hi ha sectors de la societat que ens volen fora del sistema perquè molestem. I nosaltres, si el sistema és de retallades, de menys dret, de menys estat de benestar, no estarem en el seu sistema. Nosaltres volem un sistema on hi càpiga tothom, on no mani l'IBEX, on no mani la banca que té beneficis empresarials i cada dia està plantejant expedients de regulació d'ocupació. I no només el que ens ha situat el company Pepe. La Pilar, que a part de fer la feina el segon dia de president del Congrés, que ho està fent molt bé, com ho va fer el Sant Cristòfol el primer dia, m'ha enviat un missatge dient que avui acaben de convocar el comitè d'empresa de CaixaBank per una reunió la setmana que ve per presentar-los uns ERO's. És vergonyós que empreses amb beneficis empresarials situïn expedients de regulació d'ocupació. Jo no sé la Caixa. Jo no sé la Caixa, però em sembla que els del Santander, la Caixa no ho sé perquè no he llegit la llista sencera. Els del Santander em sembla que el que volen és tancar oficines aquí per obrir-les a Panamà, que es veu que dona més. Però també hem de fer, de combat a totes aquestes negociacions, un sindicalisme de contrapoder. Un sindicalisme que lluita amb una organització potent. Un sindicalisme contracorrent, perquè sabeu què? Només els peixos morts segueixen la corrent. I nosaltres estem molt vius. I nosaltres canviarem les polítiques i guanyarem en drets que hem perdut. I hem de fer un sindicalisme de cohesió social. Un sindicalisme que creu en la democràcia, que creu en el dret a decidir, que creu en la pluralitat. Que sense la pluralitat no hi ha cohesió social i sense cohesió social no hi ha progrés individual i col·lectiu. Un sindicalisme ideològic, que hem de tornar a recuperar les paraules que ens han robat. Ens han robat l'estat del benestar per la troika, la justícia social per les retallades, la fraternitat, quina paraula tan vella i tan poc usada dels pobles, per l'expulsió dels refugiats.
l'internacionalisme pel Fons Monetari Internacional. La crisi s'ha de tornar a veure que hi ha rics i pobres, ho hem d'evidenciar, i ha de ser aquesta lluita ideològica, aquesta lluita a favor dels oprimits, que n'hi ha molts aquí i arreu del món, aquesta lluita contra els poderosos. I per tant, aquesta és la lluita de classe, perquè el sindicalisme de classe existeix i seguirà insistint malgrat que els hi molesti, malgrat els atacs que ens vulguin fer. I com que en el Congrés Confederal es van situar frases de gent important, de gent poetes, no? Intel·lectuals. Bé, jo diré una frase, no és la d'ahir, jo diré una frase d'una de les persones que sindicalment admiro més, que la va dir cap allà a l'any 1994. Som com som i volem ser com som. La frase del Pepe Álvarez allà a mitjans de l'any 94-95. Així és com definim, així és com som i que volem ser com som. Aquest és aquell fil roig que va començar el 1888 entre Mataró i Barcelona. Aquell fil roig que va aconseguir les 8 hores a la vaga de la Canadenca. Aquells ugetistes que van proclamar la República del 31. Aquells que van tindre que exiliar-se. Aquells que van estar, com avui els companys de Síria, refugiats en camps de concentració com el d'Argelers, aquells que van afusellar durant la negra nit del feixisme, aquells que van resistir aquesta negra nit del feixisme, aquells sindicalistes que avui fa 40 anys a Terrassa van tornar a encendre la flama del sindicalisme. Un reconeixement a tota aquella gent que alguns esteu aquí, que fa 40 anys a Terrassa vau tornar a aixecar aquesta organització. Fa 40 anys aquella gent la van liar i han construït aquesta gran organització. Nosaltres, avui, 40 anys després, l'hem tornat a liar a Terrassa. I per tant, segur que sortirà una gran organització, perquè l'ugetisme no només és una manera d'entendre el sindicalisme, sinó que és també una manera d'entendre la societat. Des de l'esquerra social i sindical, des d'una manera d'entendre el socialisme, aspirem a aglutinar tots els treballadors i treballadores, vinguin d'on vinguin, parlin la llengua que parlin, pensin com pensin. Fins i tot els nostres fundadors la van encertar amb el nom, Unió General de Treballadors, però no només amb el nom. Aquestes mans que es troben, aquest logotip, aquestes mans que es troben, que s'agafen, perquè sabem que només agafats de la mà podem guanyar les lluites. L'ugetisme no creu ni en el discurs únic, ni en el discurs de la por, ni en el discurs de quan pitjor millor. Creiem en el compromís sindical i social per transformar la societat. Tornem-nos a alçar, si és que mai ens hem sentat. Recuperem l'orgull del sindicalisme, si és que l'havíem perdut. Enfilem cadascú el nostre fil roig i seguim teixint la nostra bandera. La bandera tan noble, perquè no hi pot haver lluita tan noble i compromís tan noble que defensar els drets dels treballadors des dels principis de la llibertat, la democràcia, la fraternitat i la justícia social. Moltes gràcies, visca tots vosaltres, visca la UGT.